Uns 168 joves es necessiten cada any per poder ballar la Patum infantil. Els organitzadors ja han fet saber el dia i l'hora on es triaran els primers candidats per poder ballar en algunes de les comparses de la festa. La tria es fa segons l'edat i especialment l'alçada dels joves candidats. Els que mesuren menys centímetres poden ballar de turcs o d'àngels. Els més alts poden fer-ho de gegants o de l'àliga. Tots, però, han de tenir menys de 14 anys i no sobrepassar els 165 centímetres, la mida màxima per poder participar a la festa en alguna de les comparses. El dia 27 de maig es mesuraran els nens i nenes que van participar a la Patum de 2013. Els que superin algunes mides demanades per les comparses seran resituats en una altra. Una vegada controlades les places disponibles, el dia 28 de maig es mesuraran tots els nous candidats a participar a la Patum infantil i es farà el sorteig davant del públic. Una vegada la canalla ha estat triada, del 2 al 13 de juny es duran a terme els assajos corresponents perquè tothom aprengui els balls i la Patum infantil pugui desenvolupar-se com cada any sense cap problema. La Patum infantil va néixer ara fa 58 anys al carrer a fores de Pinsania, quan les filles de Joan Rafar li van demanar que els fes un gegant per tal de poder jugar a la Patum. Molta mainada de Berga va participar en aquella petita Patum. La situació s'oficialitzà l'any 1956, quan per primera vegada la Patum infantil va venir a la plaça de Sant Pere i es va incorporar als actes oficials de la festa.